Hola, molt bona tarda. Som el grup Clash of Clans. I aquest grup està format per el Miguel Ángel, la Carla, l'Anna i la Wendin. I jo, que em dic Francisco. Avui us explicarem la prehistòria. La prehistòria té tres etapes. El paleolític, el neolític i l'edat dels metalls. Ara us explicarem el paleolític. Al començament del paleolític, els primers éssers humans vivien de la caça, de la pesca i de la recol·lecció de fruits, i eren nòmades. Van viure en coves, generalment en coves que es protegien del fred i de la humitat. Per caçar, paraven trampa i feia servir arma de pedra que ells mateixos fabricaven. Dels animals n'aprofitava la carn per menjar, la pell per fer vestits i els ossos i les banyes per fer eines. Van descobrir el foc. Amb el temps van dominar el foc que els permetria escalfar-se, cuinar aliments, il·luminar l'interior de la cova i protegir-se. Ara us explicarem el neolític. Mira, para.